La programació neurolingüística és una tècnica, una metodologia realment nova aplicada al comerç, però que ja porta molts anys i que és l'estudi de l'estructura de l'experiència subjectiva, que és aprendre a aplicar el canvi a través del llenguatge. En programació neurolingüística, quan parlem del llenguatge verbal i del no verbal. La gent del comerç coneix perfectament com tractar, tenen molta experiència. El que ensenya aquesta formació és a connectar d'una forma inconscient, d'una forma més profunda, a veure, no que t'aguanta la mirada si et mira els ulls, sinó com ho fa. Quan et mira els ulls, quin és el seu estat, quin és el seu gest, estàs tenint incòmode, està completament relaxat, és una persona oberta, com vesteix. Li agrada passar desapercebut, li agrada cridar l'atenció, són eines. Aquesta calibració que diem nosaltres, això de llegir el client, ens permet apropar-nos. Les primeres paraules que li direm, quines poden ser. Aleshores, entendre com parla el teu client, però no l'idioma que parlem català o castellà, sinó l'idioma que parla des de la seva ment. Com representa la seva realitat, la seva pròpia realitat a través dels sentits, que això s'expressa amb el seu llenguatge. Captar això i fer-ho servir fa que connectis d'una forma molt més inconscient, fa que ell senti que el recolzes i confia en tu i d'aquesta manera tu pots influir en les seves decisions. Ens fixem com vesteix, com es mou, cap a on mira, quin és el seu estat, si genera imatges o genera sentiments, si fus la mirada o no fus la mirada. Això ens dona eines per parlar amb el seu mateix llenguatge corporal. Aleshores, amb aquesta formació també aprenem a argumentar d'una forma diferent. Si desmuntar fal·làcies, és a dir, hi ha tota la informació que el client no diu, les excuses que posa, a desmuntar-les. Aprenem a fer servir els missatges positius i aprenem a fer servir el però. O sigui, tot el que les objeccions que els clients ens posen van abans d'un però. Aprenem a fer servir les mans i el tipus, tot el llenguatge preliminar, és a dir, paraverbal, tot el que puc dir, no només en les paraules, sinó en com dic les paraules. Perquè una cosa que és cara, la paraula és curta, i una cosa que és barata, la paraula és llarga. Tenir un estat una mica depre no ens ajuda a vendre. Sabem que els grans venedors que d'una forma innata arriben a les persones de certa manera perquè tenen estats realment de seguretat i de confiança. Què passa? La PNL ens dona una eina molt important que és l'ancoratge per saber buscar un estat en mi, com vull sentir-me i com vull sentir-me, i jo genero en mi aquest estat abans d'anar a treballar, abans de tenir un client difícil. O sigui, dominem com ens sentim, malgrat les circumstàncies que puguin haver.